Estem així en Benimaclet, estem sentats en Benimaclet. Volia preguntar-te què és Benimaclet, perquè n'hi ha molta gent que la coneix, però una altra que no. Home, així precisament Benimaclet és el terme de Benimaclet, de l'antic poble de Benimaclet, el que era l'Horta, però vamos, Benimaclet és una zona urbana, un poble abans, que cada vegada és més ciutat, envoltada d'Horta i cada vegada menys Horta. És un barri emblemàtic perquè tot veu o vol viure en Benimaclet, sí. o bueno, té fama. Per què penses tu que té fama? Sí, és un barri, més que res és car, la vivenda és cara i jo penso que és un barri atractiu. És un barri atractiu... Però no per la vivenda cara, clar. No, perquè jo crec que recorda prou els pobles, té prou aspecte de poble, conserva encara el sabor de poble i entonces també l'efecte de que estigui a la universitat al costat i estar prop de tots els puestos de la ciutat i del camp, pues jo penso que el que fa un puesto atractiu. Estàs en el centre i lluny del centre també de València. Entonces... Això, jo recordo, bueno, recordo que quan tu i jo érem estudiants, no? Sí. Així hi havia estudiants i llauradors. Així era, sí. Els llauradors no els coneixíem perquè nosaltres coneixíem els estudiants. Però això ja fa 40 anys. I això ja fa 40 anys. Però parlant sí que... d'anys, si t'ensenyo aquesta foto, ara sí, nosaltres estem així. Això és Benimaclet fa 80, no 40. Sí. Però clar, quan nosaltres veníem així, fa 40 encara hem dit que era d'agricultors i d'estudiants perquè n'hi havia molta horta, no? Sí, sí. I ara al voltant queda poca, no? Però bueno, estem així i estem en el que diguem els horts urbans de Benimaclet. Urbans de Benimaclet. Mm. Pots explicar què és un hort urbà de Benimaclet? Home, un hort urbà, jo no sé exactament, jo conec la història d'aquests horts urbans. Pues res, és un terreny que estava destinat al futur pai, que va estar anys i anys abandonat. L'antiga horta se va expropiar per fer el nou pai, va vindre la crisi i aquests camps se van quedar abandonats. Entonces, un grup de veïns, alguns més actius i altres pues, que seguíem a aquesta gent que se manejava més, pues, vam prendre la decisió de assentar-se així i de fer tota aquesta moguda. Claro, és que si veiem la foto, aquesta foto fa 80 anys, nosaltres estem així i ahí és la rotonda que tenim ahí, sí. Que va ser, diguem, que el principi de tota la gran urbanització d'ahí. Sí. Però fa 40 anys, més o menys, això estava igual, això ha sigut en els seus temps. Sí. 40 anys, perquè sí. La rotonda és... Sí, fa 40 anys ja l'Avinguda Valladolid ja estava i algunes coses més estaven, però vamos, bàsicament tot el que n'hi ha ara per aquesta part est, tot això no estava. I són totes aquestes hortes que la veritat és que dona gust veure-les així. I ara està tot fer pols, la veritat. Sí. Bueno, un hort social, un hort urbà és un hort social, no? Sí. Què és el que significa dintre de la societat? Perquè és important un hort social. Què és el que significa per a tu que ets usuari? Home, per nosaltres que som urbanites, no?, i que visquem en la ciutat, per molt que Benimaclet és un poble o és un poble adherit a una ciutat, pues, tindre el camp al costat és una glòria, no?, sobretot per a la gent que ens agrada un poc el que és la natura i el camp i aquestes coses. Entonces, és una ocasió per a ajuntar-se la gent, per a conviure i sobretot per cultivar la terra i ser algo que jo penso que els valencians duquem un poc en el ADN, que és l'agricultura, la terra i el carinyo a... L'idioma també. Eh? L'idioma també, el fet de parlar valencià. Si tot el món, la gent del poble, parla valencià, qui no parla valencià és la gent que ha vingut després. Bueno, jo també he vingut després, el que passa és que jo soc d'un poble valenciano parlant i parle valencià i és un lloc on realment me trobo a gust en aquest aspecte també. I la formació d'estos horts, què ha fet per la comunitat? Què significa l'hort social, l'hort urbà i la comunitat? Les ha unit? Sí, les ha unit. Bueno, tot això un poc... Bueno, això ho va liderar un xicón que li diuen Arturo, que ha sigut un poc el que ha manejat totes aquestes coses, contat, en connivencia amb l'associació de veïns. L'associació de veïns és, si no, la més antiga
de les més antigues de València. Entonces estem adherits a l'Associació de Veïns i la veritat esta gent ahí me cau molt bé i pense que són herois, són la gent, són prou majors, perquè són lluitadors d'estos de tota la vida, que inclús en els 20 anys de PP han estat ahí, i entonces són un poc els que han coordinat tota esta moguda i és gent de la que jo tinc realment molt de carinyo. Entonces és un puesto on regit un poc o coordinat per esta gestora que serà Associació de Veïns, però ens ajuntem gent de tota classe que viu així. Un punt d'encontre de veïns de Benimaclet, que normalment treballem en el sector terciari, així n'hi ha gent de tot, que moltes vegades ni mos coneixíem i hem tingut aquesta ocasió de coincidir. Entonces n'hi ha gent que té més afí, n'hi ha gent que té menys afí, perquè així n'hi ha de tot. Si n'hi ha gent, n'hi ha conflicte. Efectivament, n'hi ha conflicte i n'hi ha també adhesió, o sigui, que n'hi ha gent en la que te dus bé i n'hi ha gent en la que menys, com en tots els puestos, pense jo. Però, vamos, en qualsevol cas, pots agarrar l'aixà i la ferramenta i posar-te a acabar i callar i no parlar a ningú i estar a gust en tu mateixa, que és algo que jo també valore molt. I tu has... tu penses que ha millorat, diguem, que la percepció social o de grup, la creació d'això, no només per la gent que està dintre del sort, sinó també per al conjunt del veïnat de Benimaclet. No ho sé exactament, jo penso que sí, perquè nosaltres som gent oberta. Ixa tanca la posem un poc a efectes de, jo què sé, de limitar el que és l'or. No és una tanca per a separar-nos de ningú. Així tot el món que ve, o siga de l'hort o no siga de l'hort, pot entrar i perfectament, jo què sé, dinar així o almorzar, és un puesto, o pegar una mirada, el que siga. Sí que en un principi la gent, pues, este era un puesto on estava tot ple de rocs, de lo que, les masies i tot això que van tirar, i venia la gent en els gossos a passejar, i quan nosaltres vam entrar així, pues, esta gent, algun se va sentir un poc expulsat, però no van ser tres o quatre. Després, ahí al costat està ple de puestos per als gossos i així estem nosaltres. Jo penso que la gent sí que ho valora, perquè estem en quasi que tots els assumptes del barri, de demanar, jo que és una casa de la cultura, de lluitar contra el país, sempre estem nosaltres i penso que sí que fem una cosa, una labor social bona, i jo penso que la gent ho agraeix en general, estem prou ben vist i no som gent que molesta en general, no fem soroll, cuidem prou aquestes coses de la convivència amb la gent que viu al voltant dels horts, no fem foc ni coses d'aixes normalment, i entonces pues, jo penso que la gent està prou contenta, salvo excepcions que ja saps que sempre n'hi ha. La gestió, com la feu? La gestió, n'hi ha una gestora encapçalada per la gent de l'Associació de Veïns. Jo estava en aquesta gestora, me la vaig deixar, però són uns quants voluntaris normalment que s'ajuntem de vegades en quan i posem les directrius de lo que hi ha que fer, organitzar els treballs comunitaris, organitzar el REC, i de vegades en quan, una, dos o tres vegades a l'any, se fa una assemblea general, on se parlen les coses així de més talla i se fan les votacions de coses així més importants. Però, vamos, n'hi ha un grupet de així, com la gent que més ve, que més implicada està, que és la que un poc se reuneix de tant en tant per a prendre decisions. I aquest espai que l'hem recuperat, no? Perquè això fa 40 anys era horta i fa no res també era horta. Sí, sí. I ara és horta dintre de cases, no? I has dit que organitzeu el rec, ahir veig una séquia, encara n'hi ha aigua que ve de la... Sí. De la séquia de Mestalla. Esta serà la de Mestalla, clar. Esta és la de Mestalla, en un ramal que ja estava tallat, que vam recuperar, vam fer, bueno, jo exactament no, però la gent aquella va investigar, vam veure per on podíem retornar a clavar l'aigua, ho vam habilitar, hem fet séquies noves, però, vamos, tinguem problema en la gent la que porta la séquia de Mestalla, perquè nosaltres, per ells, som uns xarlis, o sigui, no som de pata negra, no som des d'ells, entonces mos costa, sempre mos deixen regar els últims, ens fan un favor, al principi pagàvem una barbaritat, com si foren horts llogats, se vam negar, ara no paguem, perquè nosaltres vulguem pagar per fer el manteniment i pagar com qualsevol llaurador, no 100 vegades més, que és el que estos volien. Llavors tinguem problema, sobretot en estiu, que és quan no n'hi ha aigua, i llavors els torns, la gent vol regar i nosaltres sempre estem al final i sempre moltes vegades no puguem regar. Estos són prou caciques, aquesta gent. És prou curiós perquè els urbanitzen els gossos, no vos deixaven, i els llauradors tampoc, o sigui, al final esteu ahí entremig, però és una manera de preservar o recuperar o cridar l'atenció del valor de l'horta que Benimaclet ha perdut. Totalment, totalment. Així n'hi ha gent d'esta de la sequia de Mestalla, que diria que podíem enganxar-se a la xarxa d'aigua potable
i tindre un comptador per a regar quan estàs tirant taulla tots els dies a la mar, és una cosa demencial. Però, en fi, això és la idea que tenim. Estaves comentant tu lo de els que manaven de l'àvia de la sèquia Mestalla, sí, que vos feien pagar, volien que pagareu àvia clorada, àvia potable? No, l'àvia, sí, mos dien, no volien que gastarem àvia de rec, l'àvia que ve del Túria i que acaba abocant-se al mar i que es perd, pues, com a vegades nosaltres, bueno, som estranys per a ells, no? Ells se consideren els amos de l'horta i de la sèquia i tot, i entonces... Els mateixos amos que la perguen, també. Exacte, que més val que es perga que donar-li al gos, no? Al gos, exacte. I aleshores un poc això passava, però vamos, estem un poc lluitant en aquest tema. També ara intentem dur-se millor en ells, però vamos, és difícil perquè és gent prou tancada. El llaurador valencià és una persona prou tancada per si, i prou desconfiar de la gent que no és de la seua... Jo m'imagino que, sobretot per estar al voltant de València, d'acord, o sigui, de que és curiós, perquè este Benimaclet, que era poble, però ara és ciutat, hi ha moltes, no?, de que tenen desconfiança. Sí, sí. Jo que he viscut a Benimaclet, en el mateix poble, jo me sol relacionar amb la gent que és com jo, que ha vingut, bueno, que jo estic ací fa 25 anys, no?, però que ha vingut després. És del poble, te durs ben alguns i tal, però són com d'una altra... Casta, sigues gent senzilla o sigues gent rica, perquè així n'hi ha molta gent rica, perquè eren els amos de l'horta, l'han venuda i són ara milionaris, no?, perquè han tret... Alguns no, perquè se'ls va expropiar la terra, doncs, per exemple, quan se va expropiar el Politécnic, tot allò ho van pagar a preu de saldo, i tots aquells llauradors no van traure ningú rèdit, no? Però estos d'ara... Totes aquestes cases d'ací que veiem, sí. Totes aquestes jo penso que sí. Ahir n'hi ha uns quants, jo conec alguns, que estan totalment forrats, que viuen en grans cases... Protegen, però pierden. Protegen lo que pierden, no? Sí, sí, exacte. És la idea. Se queixen, però ells són els primers que han venut. El millor és que molt voltes l'horta este és una mica el recordar-li que això era una horta i que no té per què no ser horta. Un poc és això. Este hort jo he conegut a descendents de l'amo, i estan per ahí i no els agrada, clar. Estan ofesos. No estan, o potser tenen mala consciència d'haver fet alguna cosa que no està bé. Com, per exemple, vendre a immobiliàries un terreny que és sagrat, podríem dir, perquè ve dels seus avantpassats. Potser no tenen bona consciència i pot ser siga per això, però bé. En certa manera, un hort social fia la cap en esta perquè està clavat en esta controvèrsia, però jo el veig sempre com un poc de resistència a la forma de vida actual, al globalisme econòmic i un poquet de rebel·lia, no? Un poc és això, sí, perquè fixa que tot el que traguem d'ací que cultivem, se ho mengem, som totalment ecològics i resistència, doncs la veritat, estem en coses del barri, ara per exemple estem en el tema del pa i n'hi ha una corrent, després parlarem si vols, una corrent de lluita i demés, però vamos, resistència, doncs quan hi ha alguna cosa puntual que lluita, però en general som gent passiva, gent tranquil·la, que lluitem passivament, podríem dir, però sí que és de veres que la gent mos veu i diuen, estos què fan? Civil, passiva... Sí, un poc sí, mentre mos deixen, perquè clar, ací n'hi ha terrenys que no són nostres, que són una part cedits per l'Ajuntament, altres que són del futur, que estan previstos per a edificar i no sabem el que passarà, però vamos, jo imagino que en aquest moment sí que n'hi haurà una forta resistència per part nostra, de moment estem adaptant-se i cultivant i tranquil·lament estar ací, que és el que volíem. Claro. I ara, des del punt de vista personal, per a tu, Gus, què significa tindre, tu l'has dit, que eres d'un poble valenciano parlant, has vingut, bueno, vingueren els dos d'estudiants així, se n'anaren i ara tu has tornat i jo vinc així a parlar amb tu. I què significa tindre un tros d'hort així? Per a tu, què t'aporta? Home, a mi, quan vaig ser la iniciativa, que mos van convocar en l'Associació de Vins, jo recordo que vaig ser dels primers, n'hi havia que pagar una xicoteta quota, perquè això tot estava ple d'enderrocs, de basura i tal, que van haver de vindre grues i netejar. Va ser dels primers que en seguida, perquè a mi m'encantava la idea, la veritat. Jo, això de la terra, no tinc, soc de poble, però mai he tingut terra, però cultivar això era una cosa que me llamava l'atenció, encara que era desconeguda per a mi. I per a mi és total, és un moment, quan estic així en l'horto, és un moment de relax, d'esplaiament, de xerrar tranquil·lament amb la gent, un poc, tornar un poc a la vida tranquil·la del poble, de xerrar en temps, d'un poc abandonar l'estrès que de la tanca anar fora tinc dia a dia, i un poc és això d'estar tranquil·la. És un oasis
Sí, dins de... Un refugi, vamos, sí, la tanca ixa fa de mur, o sigui, és una illa envoltada, no? De ciutat, no? I és una cosa, t'inhibixes de lo que n'hi ha a l'exterior, si tens faena, perquè normalment sempre tens faena, la fas, te relaciones amb la gent... Acabes de respondre a la definició del Central Park de Nova York. Central Park és un parc envoltat, no? O sigui, una natura envoltada de ciutat, d'urbanisme. Al fi i a la cap és al revés, les natures, les ciutats estan envoltades de natura, doncs el Central Park al revés, no? Molt bé. I això és el mateix, o sigui, això és el pulmó, al final, la vida. Totalment, i en el nostre cas jo visc allà al costat, així n'hi ha gent que ve des de molt lluny, no? Perquè li agrada el rotllo este de l'hort urbà i demés, però vamos, jo tinc la sort que estic allà al costat, jo ho tinc a huevo. T'ha canviat com a persona, això? T'ha millorat? Bueno, sí, jo penso que sí, perquè he conegut a gent molt agradable, gent que la que connecte molt, també he conegut a altra que no tant, i també està bé conèixer a tot tipus de gent. N'hi ha gent, n'hi ha conflicte. I sí que m'ha enriquit, la veritat. Si no, m'ho hauria deixat, perquè a la meva edat ja no aguanta molt el rotllo. Si una cosa m'agrada, me quedi, si no, doncs me'n vaig, la veritat. Sí, m'ha portat molt, la veritat. I he conegut a esta gent de l'Associació de Veïns, que és gent que ha estat tota la vida lluitant per les coses, i és que n'hi ha que lluitar, perquè les coses que no se lluiten no s'aconsegueixen, i és un poc el que jo m'he ensenyat d'esta gent més veterana. Sí, sí. Parlant de lluitar, quin és el futur? Perquè el futur, no sé. Si tornem a veure la foto, totes aquestes cases, sí, ara ve el pai, però totes aquestes cases, des de fa 40 anys, que són pais i pais consecutius, no? Una agressió constant, perquè clar, d'ahir, del carrer Murta fins a on estem, n'hi ha molt de metro quadrat, no? Hi ha edificat respecte a això, clar. Jo segurament visc en un pai de fa 20 anys, no? El que passa és que el que ve ara és salvatge, no? És ja irreversible total. La meua és una finca tal, de 4 pisos, però vamos, el que volen fer ara són finques de 35 pisos, hi ha una cosa que ja te tapa totalment l'aire llevant i la llum del matí i tot, no? És una cosa salvatge. Però sí que és veritat que tota l'horta, i entre elles la meua vivenda on visc jo ara, ha sigut espoliada any a any. Sí. Quan és una cosa, pues, tot este terreny és com, no sé, com el bosc per al Pirineu, l'horta per a València és algo fonamental. El bosc per al Pirineu. I lo del pulmó és veritat. O sigui, que jo, per exemple, que se fera a la Universitat Politècnica, on se va fer, quan hi ha pedregal de Burjassot en amunt, està tot ple de secarral, pues jo la veritat és que no ho entenc. La millor horta del món que n'hi ha, un lloc on pots fer 3 collites a l'any, que fas una universitat, que la podies haver fet. La universitat s'ha passat uns altres 20 anys fent estudis, no?, per a veure si conservava l'horta. Efectivament, jo què sé, les contradiccions que... És el futur, bueno, el de l'horta el té fotut, però el futur d'este hort social... El futur d'este hort, no sé, en principi part de l'hort està programat que en el país siga un jardí, o zona verda. Nosaltres tinguem l'esperança que això continuï i la zona verda siguin els nostres horts. Però l'altra meitat dels horts no és zona verda, és pa i pur i dur, on en principi anirien construccions. I això és el que no estaríem totalment en desacord, però vamos, així ha vingut l'alcalde, totes les corrents o totes les reunions que hem tingut amb la gent del poder, per lo vist això està venut i ben venut a les immobiliàries, a Metrobacesa i companyia, a Urbem que era abans, i pareix que estos van avant i tenen la intenció d'edificar tota la Ronda Nord i tota aquesta part de davant, ja veurem el que passa. Els veïns estem en la lluita. Al final, tenen que, bueno, saber, tindre en compte com ha sigut el passat i el present, ens fa una idea per poder planificar el futur que volem, no? Aleshores, tindrem que fer alguna cosa per a lluitar, per a conservar, i algo que em sembla a mi, parlant d'ací, de resistència i rebel·lia, perquè si no, l'horta se'n va, i no sé sol és que se'n vagi l'hort social o l'hort que tenim ací, sinó que se'n va l'horta, perquè això se pot anar i ho podem fer en un altre lloc o no, però això és un símbol, no? Tu què? Sí, sí. Quin missatge podíem donar per a... Jo el que veig és que ací, encara que som 100 horts, al final som poca gent. I qualsevol mobilització que fem per defendre... Són 100 persones, no? 100 persones, bueno, i les famílies, a lo millor... Però que també, jo què sé, la gent també té èpoques i a vegades estàs més... És actiu, més combatiu. Que altres vegades que estàs per problemes i per les coses de la vida, ja ho saps. I quan hi ha que fer una reivindicació, al final són 4 gats, no? Jo el que demanaria o el que m'agradaria és que la gent prenguera consciència, així quan ve uno de fora, se queda admirat d'este horta, del sistema de rec, de tot el que n'hi ha, és una cosa que m'he heretat,
i no puguem això desfer-ho d'un dia per un altre en païs, en edificacions. Vull dir jo que n'hi ha que lluitar per mantenir això conforme està i edificar en altres llocs menys privilegiats. Menys privilegiats. I, bueno, pues, anem a, no, a mantenir aquesta resistència, no? Segur. Este hort, o sigui, plantar faves i collir carxofes és una mica ara, abans era una cosa normal i ara és hasta rebeldia social, no? Però sí, la veritat per és que ja una truita de faves és fer la revolució. Per a uns, sí. Per a uns altres, sí, pot ser. Molt bé. Gràcies, Gus. Moltes gràcies a tu. Vinga. Adéu.